Amigues i amics, una setmana més m'adreço a vosaltres, aquest cop des d'Estrasburg, per apropar-vos què passa i què fem des de les institucions europees. Setmana a Estrasburg significa habitualment setmana de ple, fet que vol dir hores i hores d'intensos debats sobre l'actualitat europea i el seu futur. Han estat molts els temes tractats des de dilluns. El roaming, els referèndums a Colòmbia i a Hongria, les relacions amb l'Àfrica, el Carib, el Pacífic amb la Unió Europea, el Brexit, la tala il·legal i la degradació dels boscos, la reindustrialització, però hi ha hagut un tema que ha centrat molt la nostra atenció. Al Parlament Europeu hem ratificat un acord històric, l'Acord de París per lluitar contra el canvi climàtic. Gràcies al lideratge, a la unitat i a la celeritat de les institucions europees, l'Acord de París entrarà en vigor en els propers 30 dies. L'objectiu és reduir els gasos d'efecte hivernacle i evitar que les temperatures mitjanes augmentin més. És important la presència de tots els països industrials en aquest acord i és destacable la implicació de la Xina, els Estats Units i l'Índia. La Unió Europea era una peça clau per la seva entrada en vigor. La lluita contra el canvi climàtic és un exemple de l'acció comuna de les institucions europees a nivell mundial amb una sola veu. Malgrat tot, encara ens queden nous reptes per assolir. Per això, el pròxim novembre es celebrarà una nova cimera a Marràqueix per seguir establint nous objectius de caràcter mundial. Com he defensat a la Comissió de Medi Ambient, on en soc membre, així com en d'altres debats, la Unió Europea ha de seguir liderant les accions contra el canvi climàtic. Ara ve el més difícil, complir amb els objectius. Ho faran els estats? Els farà complir la Comissió Europea? Des del Parlament Europeu tingueu per segur que farem tot el que està a les nostres mans perquè això sigui així. I des d'aquest espai us ho aniré explicant. Moltes gràcies i fins aviat.